El 60% dels espanyols busca informació sobre salut a internet, però només un 38% confia en els resultats de la seva cerca. Per donar resposta a aquesta demanda d'informació fiable a la xarxa, l'Hospital Clínic, en col·laboració amb la Fundació BBVA, ha creat Portal Clínic, un espai web que a hores d'ara compta amb 63 continguts de salut sobre malalties, proves, procediments i prevenció. El Portal de Salut Clínic, cuya primera fase presentamos hoy aquí, se dan esos dos requisitos de la confiabilidad, basados en una de nuestras mejores instituciones clínicas, con una comunidad de profesionales de excelencia y una cultura de innovación y soluciones de frontera. Estamos lanzando este portal de salud con el objetivo de empoderar a nuestra población y, sobre todo, empoderar a nuestro paciente para que pueda avanzar en su conocimiento de salud y para que esto realmente le pueda ayudar realmente a mejorar su estado de salud y avanzar en la situación de bienestar físico y psíquico. En el desenvolupament del portal clínic han participat més de 200 professionals i més d'una seixantena de pacients, que aporten el seu coneixement i experiència personal sobre diferents malalties i procediments. Penso que és una iniciativa que el fet de fer participar tot l'equip, no? Professional, metges, infermeres i sobretot l'experiència que ens expliquen els pacients, segur que té que ser profitós per tothom. Quan t'acaben de diagnosticar tens moltes pors, tens moltes preguntes i potser els malalts, els que hem donat una mica, hem explicat les nostres vivències, podem ajudar en els recent diagnosticats a aplanar-los una mica el camí. Doncs ha sigut una experiència molt positiva perquè arrel de parlar aquí sobre la síndrome d'Asperger m'he animat a parlar sobre el trastorn a través d'altres xarxes. Ha estat una experiència molt interessant, sobretot perquè t'ajuda a posar de la pell del que el pacient necessita i a saber transmetre, no?, la informació en un llenguatge que sigui assequible i que es pugui entendre bé per part de tothom. Bueno, jo penso que és que el consultaré cada dos per tres, no? No només per mi, per qualsevol persona que conegui li passi alguna cosa. A mi em sembla molt bo. L'experiència aquesta del tu a tu dels metges parlant sobre les malalties, no? O del tu a tu dels malalts explicant com ha sigut el procés, em sembla fantàstic. Dóna molta confiança, dóna molta tranquil·litat.